Muy moltíssim i estic molt il·lusionada per tot el que hem rebut. De veres. Gràcies, enhorabona. Estamos muy contentos, la gente. Que s'ha elegit el ganador. Tu i Valencià estan fervorit amb vosaltres. Sí, sí, està la gent molt encantada. Sí. Res, que moltes gràcies a tots. Nebulosa ja està a Espanya, per fi hem vist el duo d'Ondara després de l'actuació de nit al Festival d'Eurovisió, han aterrat a Madrid on actuen esta nit. Tot i acabar en el lloc 22 del 25, les crítiques i la polèmica que han envoltat enguany el certamen, hem vist feliços quan eixien de l'hotel ja per a vindre cap a Espanya. Sí, Victòria, han eixit molt contents perquè són conscients que anit portaren l'eufòria a tot l'estadi mentre tenien altres 180 milions d'espectadors en l'altra part de la pantalla. Però ja sabem que els vots no acompanyaren. Avui Malmö és una desfilada de maletes, desenes, centenars d'eurofans tornen també a casa amb aquesta sensació un tant agredolça perquè diuen que no correspon el que van viure dins del Malmö Arena amb aquests 30 punts aconseguit. Tot en una edició que va ser molt polèmica, molt polititzada, la que més polititzada es recorda. Ara la mirada ja està posada a Suïssa. Nemo guanyà ixe micròfon de cristall després d'aconseguir fins a 21 dotzes i ja sabem que Ginebra i Basilea han sigut les primeres ciutats que s'han postulat per a ser seu d'Eurovisió en 2025. Visiblemente emocionats, arribaven a Madrid Mary i Marc després de l'actuació a nit a la final d'Eurovisió. Les primeres paraules són d'agraïment. És molt moltíssim i estic molt il·lusionada per tot el que hem rebut, de veres. Molt encantada, sí. Res, que moltes gràcies a tots. Mary, Marc i tot el seu equip complien el principal objectiu, connectar i fer disfrutar tot el públic que la va viure dins del recinte del Malmö Arena. Tot l'estadi estava alçat, tot de peu, tots cantant, ballant, aplaudint, i per a res es reflectís els resultats que vam obtindre. Un resultat que, per rellevància, comparat amb les felicitacions i aplaudiments d'una xicoteta delegació d'Ondara que els esperava a les portes de l'hotel de Malmö. I que abandonaven este migdia abans d'iniciar rumba a Espanya. Lo que heu aconseguit ha sigut història. Una història amb banda sonora pròpia que s'escoltava també a l'aeroport, on Yusa i César, els ballarins de Nebulosa, repetien la coreografia de Zorra davant de l'expectació d'un auditori improvisat. Esta nit Nebulosa tornarà a actuar al Prat Sant Isidre a Madrid, però el matrimoni d'Ondara ja té previst un concert abans de l'estiu a casa.